Jo treballo a Pronet de 6 a 2 del matí i després treballo, tinc una escala meva en camp que la faig com jo vull i hi ha dies que arribo a casa a les 6 i mitja, 7. Depèn. Moltes hores fora de casa? Masses. La Mari treballa al sector de la neteja des de fa més de 30 anys. Li encanta la seva feina, però lamenta els salaris baixos i el desgast físic que implica la tasca laboral. Requereix esforç físic, però també requereix una miqueta de manya. Des dels 17 anys que estic cotitzant, mai he agafat la baixa, les baixes de maternitat. Ja està. La vigilància de salut individual són les revisions laborals, ¿vale? Que depenent de cada lloc de treball, apliquem uns protocols. Posem, per exemple, una persona de neteja. Quin protocol li aplicarem? Risc químic, manipulació de càrregues, postures forçades... Nosaltres fem un esforç rotatiu. Desgastes els tendons. I n'hi ha dones que estan de baixa per això. I en el llistat d'enfermedades professionals apareix enfermedades per compressió nerviosa, per exemple. Seria el cas de moviments repetitius i aparició d'enfermedades a nivell de compressió del nervi mitjà, d'una hèrnia o per patologia d'esquena. Podria ser una patologia derivada de la feina. Perquè el ritme és més o menys aquest, mira. Si fiquem en un hotel per fer habitacions, si podem fer 25 habitacions, alhora doncs millor que 10. I això fa que hi hagi una precarització total de lo que és la feina i també hi ha una precarització lo que és amb els salaris. No estem ben pagades. En serveis que són més de tipus fixes, aquests salaris són més baixos i s'ajusten pràcticament al salari mínim. El sueldo muy malo. Que encara estem lluny de lo que hauria de ser un salari per un treballador amb les condicions i amb el cost de vida que hi ha avui al país. Hay que tener otros trabajos para complementar el sueldo porque los pisos son caros, la alimentación es cara. Sempre s'ha prioritzat el preu per sobre de la qualitat del servei. Tengo días de hacer 10 horas de trabajo, 12... Hi ha casos de persones que fan moltíssimes hores al dia. Això segur que pot afectar la salut de les persones. De vegades tinc que dir prou, no, perquè no, el cos no aguanta, nena. Mal pagades i som l'últim eslabó, eh? Som les dones de neteja, les dones de fer neteja.